Aquesta setmana ha començat la vacunació massiva a la Sala Gomis. De moment, per la falta de vacunes, només estarà operativa 2 dies a la setmana, dilluns i dimarts. Ontinyent en Viu ha volgut parlar amb aquells que han rebut la primera dosi. Per a rebre a totes aquestes persones procedents no només d'Ontinyent, sinó també d'altres punts de la Vall d'Albaida, la Sala Gomis s'ha transformat. Estuvimos valorando distintos sitios y vimos que este cumplía los requisitos para la cantidad de población que en principio teníamos que vacunar. Un dels infermers de l'equip es posa a registrar les persones que venen i l'altre infermer o infermera que està dins dels boxes, la funció que fa és carregar les dosis de vacunes que van entregar els coordinadors i les coordinadores i anar administrant la vacuna. I després d'una xicoteta espera, les primeres impressions dels que ja estan més a prop de la vella normalitat. En una ilusión. Yo, como la canción Isha, si tú me dices ven, yo lo dejo todo. Bueno, tú no sabes la ilusión, totes les nits no dormit. Què és el primer que vol fer una vegada ja siga immune? Jo reunir a la família. Anem a l'apartament. Un bon almorzar, però sense tranquil·litat. Ballar, passar-ho bé. Tots han un missatge molt clar per a la resta de la població. Que el que tinga por que no es quede a casa, però que vagi a vacunar-se i que no empesti els altres. Jo per la grip no me vacuno mai. No, tampoco. Sin embargo, ahora estaba desitjant que em quedara. Todavía no me han vacunado nunca por la gripe. L'Estat i tot diuen que sí que és bo, doncs se té de fer. Animar a tota la ciutadania a que participe i que una vegada siga citada vinga a ser vacunada. Esperem pront que la Sala Gomis pugui estar vacunant més de 2 dies a la setmana. Mentrestant, seguirem esperant el nostre torn i sent el més prudent possibles.